L'amor secret del rei en Jaume és l'última novel·la d'Assumpció Cantalosella. El llibre fa reviure l'amor idíl·lic entre Jaume i Aurem Biaix. En aquesta entrevista, l'escriptora ens explica com Aurem Biaix, tot i la distància, es voldrà mantenir fidel al compromís amb Jaume. La història d'un adolescent que va haver de marxar de la seva terra, que era l'Urgell, és a dir, la història de la comtessa d'Urgell, que quan era així adolescent, la seva mare se la van portar a Castella. La mare era una comtessa de Lara que s'havia casat amb el comte d'Urgell. I com que la vida de l'Aurem Biaix, que es diu Aurem Biaix, aquesta senyora, perillava, doncs la varen separar un temps dels possibles problemes que hauria pogut tenir, perquè els seus oncles, que eren els vescomtes de Cabrera, doncs deien que una dona no podia, i a més tan petita com era, no? Tenia 11 o 12 anys, no podia governar, i que serien ells que es farien encàrrec de tot el comtat i que se'l quedarien ells i tal. I això no varen voler de cap manera la seva mare i mentrestant se la van portar lluny de casa seva. Llavors ella, assistim a la mirada d'ella de tot el que és el descobriment d'una cort reial en la qual passen coses fortíssimes, perquè és l'època precisament de les successions. I això no ho he fet coincidir jo, és així. Quan van portar l'Aurem Biaix d'Urgell a Valladolid, concretament, o Palència, és a dir, la cort era molt itinerant, doncs es troba que hi ha les successions de l'Alfons VIII, Alfons VIII, i després, més tard, de l'Enric I. I hi ha uns embolics de nobles amb els quals hi estan ficats després els seus oncles, perquè eren els comtes de Lara, que eren els primers alfereces reals del rei, i tenien un poder bestial, i més lluitaven per conservar-lo. Va sortir a l'època de la celebració del naixement del rei en Jaume, o sigui, l'any 2008, feia 800 anys, perquè era el 1208, que el rei en Jaume havia nascut, el 1208. I aleshores van sortir tota una sèrie de llibres que, entre altres, hi havia la història de l'Aurem Biaix d'Urgell, que és un personatge que ha sigut poc tractat, no? Més ben dit que més que res no ha sigut popularment desconegut, tot i que hi ha hagut historiadors que s'hi han dedicat, però com ara el Ferran Soldevila hi ha altra gent que s'hi han dedicat a fons. I també hi havia moltes hipòtesis, perquè les coses de l'època s'han d'anar a buscar evidentment els documents i s'han d'estudiar seriosament. Llavors estava molt estudiat els principals personatges de la història de Catalunya, però l'Aurem Biaix d'Urgell no tant. I fa just 2 anys surt un llibre, que és el que realment em va donar les eines per poder fer aquesta novel·la, que es diu A la recerca d'Aurem Biaix d'Urgell, i és de Maria Dolors Domingo, que és l'escriptora d'aquest llibre, és una historiadora que va publicar en la Universitat de Lleida, o sigui, el treu l'Universitat de Lleida, aquest llibre, no? I ella porta tots els elements que se saben ara mateix de l'Aurem Biaix i dels seus oncles, els comtes de Lara, que tampoc se'n sabia gaire res. I llavors jo en aquest moment, quan vaig tenir aquell llibre a la mà, vaig fer un esquema de què vull que sigui la meva novel·la. I el procés de documentació ha sigut llegir tot el que he pogut, no? Des de la crònica del rei en Jaume, en la qual hi ha un moment que ella surt, l'Aurem Biaix, i després llegim el llibre de la Dolors Domingo, que ha sigut, llegim en Ferran Soldevila, i a part d'això vaig tenir la sort que un personatge que és professor d'història, és doctor en història a la Universitat de Valladolid, em va estar ajudant molt, em va enviar una separata que havia fet sobre els comtes de Lara, que fa molt poc que se saben més coses d'ells. És a dir, he tingut la sort d'actuar en un moment que estan sortint coses, potser d'aquí 2 anys encara se'n sabran més, no? Però aquesta història, per aquí a Catalunya la gent es va preocupar de l'Aurem Biaix i curiosament a Castella estaven preocupant dels comtes de Lara. És possible, perquè tinc un esquema, més ben dit una primera redacció feta de la visió de tot el mateix, és a dir, l'espai és el mateix, el temps, i és vist per un altre personatge, i és la història del rei en Jaume, i la relació del rei en Jaume amb aquesta noia des de lluny, i després veurem si des de prop o no. I també el tutor del rei en Jaume era el que ja surt aquí com a tutor de l'Aurem Biaix. I això és històric. També aquest senyor que es deia Guillem de Cervera
surt a les cròniques. El rei en Jaume diu que és un dels homes més rics més intel·ligents de la cristiandat, més savis que deien a l'època, no? Dona peu a que realment facis tota aquesta altra història vista des d'en Guillem de Cervera, que realment era el tutor d'ambdós personatges. Aquí l'Auren Biaix coneixerà el seu amor de lluny alguna vegada. Realment aquell pacte que van fer els pares continuarà dempeus? Funcionarà això? Bé, això és la meva novel·la.